Seguim amb el plaer d'explicar contes. Una altra estratègia, el timbre. És la sonoritat característica d'un instrument musical o de la veu humana. Ens serveix per caracteritzar els diversos personatges de la història. Per exemple, un gegant pot tenir una veu greu, una velleta una veu aguda. Provem-ho! Tinc molta gana! Tinc molta gana! Tinc molta gana! I ara ho podeu provar vosaltres a casa, canviant el timbre de la vostra veu. Continuarem.
Descobrim el ritme del buf. Fent bombolles de sabó podem jugar a veure qui aguanta més la bombolla a la boca del peixet. I ara, a veure qui fa més bombolles. Descobrim la direccionalitat del buf. Fent bombolles de sabó podem intentar que no caiguin al terra, bufant-les en l'aire. A veure qui ho aconsegueix.